Em diuen Loli Tomàs i vaig a llegir el Salm 108. El meu cor està ben disposat, ó Déu. Cantaré salms, sí la meua glòria. Desvela't arpa i cítara, em desvelaré a l'alba. Et donaré gràcies enmig de les nacions, Javé, i et lloaré enmig les nacions. Perquè la teua misericòrdia és gran dalt dels cels, i la teva veritat fins als núvols. Alça't, ó Déu, per damunt dels cels, que la teua glòria sigui damunt de tota la terra, a fi que els teus estimats siguin alliberats. Salva'm amb la teua dreta i respon-me. Déu parla en la seva santedat. Exultaré, repartiré Siquem i amidaré la vall de Sucot. Galat és meu, Manassès és meu, i Efraïm és la fortalesa del meu cap. Judà és el meu legislador, Moab és el meu llibrell. Sobre Edom llanço la meua sandàlia, sobre Filistea triomfaré. Qui em portarà a la ciutat fortificada? Qui em menarà a Edom? No ets tu, ó Déu, que em vas rebutjar, que no sorties amb els nostres exèrcits, ó Déu? Dóna'ns auxili per sortir del desdret, perquè és inútil la salvació de l'home. En Déu tindrem gossadia, i ell trepitjarà els nostres adversaris.